Les aigües de la costa sud de Menorca, davant la zona de Salgar, amaguen un petit tresor. És el Junker Ju-88, un dels avions de guerra utilitzat per l'exèrcit alemany durant la Segona Guerra Mundial. La troballa la van fer dos pescadors a pulmó, però ningú fins ara havia documentat la posició del PESI. Aquest estiu, un bussejador, David Marquès, el va localitzar amb les indicacions dels pescadors i va enregistrar aquestes imatges. L'avió tornava d'un bombardeig a Algèria i es dirigia cap a Mallorca quan va quedar sense combustible. L'aparell es va enfonsar i els tripulants varen ser alliberats per uns pescadors.